Però és que l'Ajuntament, o sigui, què és neutral? És el debat una mica de sempre, no? La neutralitat, al nostre entendre, no existeix. Tot opera en un sentit o un altre, no? I les institucions poden veure's afectades per situacions que passin al voltant immediat o inclús mundial. I ho estem veient amb la invasió russa i la situació de guerra a Ucraïna. Com a institucions estem posicionant també al costat del poble ucraïnès d'aquest patiment i estem incentivant doncs que es puguin aportar solidaritat i treballar en aquesta línia. I hem il·luminat la façana de l'Ajuntament per diferents motius, per diades diverses. Les diades no són neutres. No sé, el dia de la dona treballadora no penso que sigui neutre. El dia dels treballadors, l'1 de maig, tampoc és neutre. Té una càrrega política darrere i està bé que hi sigui i que la siguem incentivant. Per tant, si el plenari d'un ajuntament decideix col·locar una pancarta aquí o allà, jo crec que un ple té sobirania local, municipal, com per poder fer aquestes coses. Venim d'una situació on els municipis de l'àrea metropolitana se'ns va treure o sostraure a capacitat sobirana respecte a un recurs i un servei públic, bueno, públic que ha de ser públic, però que és un servei comú d'un bé essencial com l'aigua, se'ns va sostraure aquesta capacitat de decidir com a ajuntament, com a municipi de l'àrea metropolitana, com havia de ser el servei d'abastament d'aigua. Han passat molts mesos després d'aquesta sentència. Nosaltres teníem un clar acord de govern que volíem i seguim volent la municipalització de l'aigua, i l'àrea metropolitana, amb les seves relacions polítiques a banda, no? Perquè tenim el PSC per una banda, tenim els comuns per una altra, però tenim l'Ajuntament de Barcelona per una altra, amb un pacte d'estabilitat entre aquests mateixos partits. Llavors creiem que aquí hi ha un joc de trons propi que ens està torpedinant la possibilitat a l'Ajuntament de Sant Cugat, i no només, perquè hi ha altres municipis a l'àrea metropolitana afectats per aquesta sentència, que no ens permet decidir com volem donar el servei d'aigua. No? I realment, com a reflexió, jo penso, com pot ser que en una època que estem vivint i que estem veient que vindrà pitjor la cosa, de crisi energètica i de recursos, com pot ser que l'arc polític en general, total, no es plantegi que un bé comú com l'aigua i un servei públic o d'abast públic com el d'abastament d'aigua no estigui en mans públiques o sota un control públic, perquè a més serà la millor forma de poder fer arribar aquest bé essencial a tothom. I d'aquí també el nostre vot contrari, aquesta denúncia a seguir en aquesta intempèrie, perquè al final l'AMB encara no ha agafat la competència de l'aigua. Per tant, estem en un impàs un any més, i nosaltres diem, ostres, doncs, com a mínim obriu un conveni. Donem el servei de l'aigua amb garanties a la població de Sant Cugat. Fem un conveni entre l'AMB i l'Ajuntament de Sant Cugat. I llavors decidim també, com a Ajuntament de Sant Cugat, amb un treball que estem fent, com volem que sigui aquest servei, aquesta prestació del servei de l'aigua, que per nosaltres ha de ser pública i, per tant, municipalitzada. És una preocupació important pel veïnat del Floresta, justament perquè al final no deixen de ser consultoris de barris de muntanya. I si el que estem o el que s'està dient des de la Generalitat és treballar per potenciar l'atenció primària i de proximitat, què més que recuperar el servei de consultori mèdic com el tenien abans de la pandèmia aquí a la Floresta i les Planes, no? En aquest sentit, és una preocupació que com a president del Consell de Barri m'arriba habitualment per associacions de veïns de la Floresta, i justament ara tenim un Consell de Barri el dia 4 d'abril i nosaltres estem ja preguntant a Salut perquè ens diguin una resposta de què està passant aquí. Encara no la tenim, però a la que ens diguin una resposta, nosaltres a més la farem pública en aquest Consell de Barri per celebrar que tornarà al servei, o per explicar que Salut no té intencions que torni al servei, i llavors informar el veïnat, perquè el veïnat està informat d'això i també doncs pugui prendre doncs cartes en l'assumpte, no? com a veïnat i agafar aquest reclam de la mà, no? Nosaltres com a ajuntament i veïnat des del barri. De fet, des de la tenència d'alcaldia de drets socials, des del primer moment, diguem-ne, que ens va arribar aquest cas, d'aquestes 80 i pico famílies que tenen aquesta problemàtica amb un fons voltor, que és Testa, em penso que es diu, que està bé dir-ho, perquè s'ha de saber qui és que extorsiona pràcticament famílies per fer-les fora de casa o pel que sigui, per acabar especulant amb l'habitatge.
Com a Ajuntament estem al costat d'aquestes famílies per emprendre les accions legals que puguem arribar a emprendre i, en tot cas, per fer un assenyalament des d'una administració a un privat, no? També agafa potència el fet de dir que hi ha un Ajuntament que està implicat i que està al costat d'aquestes famílies. Ei, fons voltor, no pots fer el que et vinguin gana, no? I també, doncs, treballar de la mà de l'Agència Catalana d'Habitatge, que és la que té potestat ara mateix o competència sancionadora en termes d'habitatge o d'incompliment de les lleis o normatives que tenim d'habitatge. Clar, els municipis també necessitem lleis potents a nivell català i a nivell estatal per poder-les desplegar a nivell municipal. Ara fa no res, han tombat un altre tribunal, no? En aquesta lògica de judicialització de la política, de decisions polítiques que s'han pres en un lloc, doncs, han tombat la llei, part de la llei de regulació dels lloguers, el que ens deixa amb menys capacitat sancionadora. Esperem que no passi el mateix amb la nova llei antidesnonaments i com a Ajuntament de Sant Cugat hem de seguir treballant aquesta capacitat sancionadora de la mà de l'Agència Catalana d'Habitatge per poder atacar aquestes situacions, tant la del fons voltor amb aquestes famílies que tenen habitatge de protecció oficial, com per anar per les immobiliàries i sancionar-les els que estiguin difonent o fent ofertes amb pisos que no tenen cèdula d'habitabilitat. És que és inqüestionable, això. És una injustícia, sí.